Soc el Robert Lizarte, soc el guia del Comú d'en Camp i avui anirem d'excursió. Anirem a descobrir la ruta dels orris. M'acompanyeu? És una ruta familiar que ens permet descobrir en plena natura un conjunt d'orris i cabanes de pastor únic al país. Els orris són senzilles construccions de pedra seca, destinades a guardar les ovelles durant les nits d'estiu. I amb cabanes com aquesta s'elaboraven els millors formatges del món. Enmig d'un espectacular paisatge destaquen els estanys Pessons, que serviren d'inspiració al gran mossèn Cinto pels seus versos a la Verge de Meritxell. Damunt son front llueixen los tots estanys Pessons, corona hermosa que de brillants i gemes li ofereixen, aqueixes cimes on lo cel reposa. Les esquelles del ramat i els xiulets dels pastors encara refilen per aquestes magnífiques muntanyes. Doncs, si us ha agradat, ja sabeu, veniu a descobrir-lo en primera persona. La ruta dels orris us espera.